La meva dona me va enganyar. Va dir, vine, que ja veuràs que això... I mira, ens vam conèixer i vam fer vida aquí. I molt bé, aquí estic molt bé, la veritat. Jo sóc el José María Ortega, vinc de l'Espluga de Francolí, del restaurant Art. I bueno, jo sóc nascut a Eivissa, però bueno, he après aquí la cuina en un restaurant d'aquí de la Conca. Farem un turbot cuinat al forn amb una crema d'all suau de velltall i una mica de micuit de carquinyolis. Aquí amb el micuit aquest, és el micuit de carquinyolis, tenim el turbot, un peix que hem netejat sense espines, és un peix que agrada molt, cuinat al forn. Tenim una mica de verduretes que hem tallat així petitetes a juliana per acompanyar el peix, però el que hem dit, ho pots acompanyar de verdures o ho pots acompanyar de patata o de lo que a qualsevol li agradi. Aquí tenim els carquinyolis, que és un producte que al nostre restaurant hem volgut combinar amb algo que a tothom agrada molt a les cartes de molts restaurants, que és el foie, el micuit. I bueno, hem fet un foie combinat amb els carquinyolis per donar-li personalitat espluguina. L'all de Belltall, que es cultiva a 800 metres d'alçada, a Belltall, i és un all que això, té la particularitat de que és coent, és més petit, és de secà, és cultiu de secà, i bueno, és un all que és particular, és més petitet, més coent, és molt bo, és molt bo. Tenim la crema de llet per fer la crema d'all tendre de Belltall. Ficarem una mica d'all tendre a la crema, que li donarà una mica més de suavitat. Li ficarem els alls també i un rajolinet d'oli. Un truco per pelar l'all és que si el xafes una mica, després amb les mans ho pots fer molt fàcil. Que es noti l'all. Bueno, la patata quan la tenim la pelem, òbviament, i bueno, la tallem una mica petiteta perquè es cuini ràpid amb l'all. La patata el que li fa és que a la crema la deixa una mica més untuosa, li dona una mica més de cremositat. L'almidó de la patata ajuda a que sigui, que lligui, que l'ajuda a la crema a ser més untuosa. Quan tenim ja la patata també posada a la crema, li ficarem també una mica de ceba. No és indispensable que porti ceba, però a mi m'agrada com li queda. Hem tirat el caldo i ara li posem la crema de llet, que és el que li donarà la cremositat a la crema. I ja ho tenim, ho deixarem aquí. Mentre que es va cuinant la crema, el que podem fer és ficar el peix al forn. Agafem, li tirem una mica de sal i pebre i ho fiquem al forn 2 minutets. Farem la guarnició pel peix, pel turbot, li ficarem una paella, una mica d'oli, que es calenti bé. I res, les verduretes, mira, aquí en aquest cas les hem tallat finetes, les hem tallat petitetes. Us podeu agafar el que dèiem, unes verdures al caliu, podem agafar patates fregides, li pots posar la guarnició que tu vulguis, a nosaltres ens agrada la verdura. És més natural i més sa. Bueno, doncs res, depèn del gust que ens agradi, les cuinarem més o menys.
Bueno, aquí tenim el turbot amb crema de llevantall i micuit de carquinyoli. Us animem a que vingueu a l'Espluga a tastar i sobretot que vingueu a la Conca i que gaudiu dels productes que tenim aquí a la Conca.